En aquest ben dit parlarem d'una sèrie d'expressions que exigeixen el pronom o, com ara no ho sé, ja ho veig. Es tracta d'expressions amb verbs que demanen un complement directe, com ara saber, veure, dir, creure, suposar, contar o imaginar. Si dic que sé, que veig o que dic, tothom esperarà que diga que sé, que veig o dic alguna cosa. I si expressem aquesta cosa de manera genèrica, és a dir, com això o allò, diem o sé, o veig o dic. En el parlar habitual i tradicional, aquestes frases, que són en general de confirmació de la informació, no ho sé, ja ho veig, ja t'ho dic, es diuen així de manera espontània i no presenten cap problema. Però darrerament, per influència del castellà, que al seu torn copia l'anglès, alguns solen ometre el pronom i dir erròniament no sé, ja veig o després et dic. Per tant, cal continuar dient saps si encara continuen barallats? No ho sé i no sé. Serà capaç de tornar a demanar-nos diners? No ho crec i no crec. O bé, ja ho crec. Se'ns han acabat les coques i només podem oferir-te olives. Ja ho veig ja. I no, ja veig ja. Demà no puc, però si et va bé divendres, ja m'ho diràs. I no, ja em diràs. T'ho confirmaré quan ho sàpiga. I no, et confirmaré quan ho sàpiga. Això que està malalt és una excusa, veritat? M'ho imagine. I no m'imagine ni imagine. Tots els inscrits han pagat la quota? O supose, i no supose. Encara no en sabem res, però t'ho contem en acabar. I no et contem en acabar. Ben dit, cal utilitzar un complement i, com a genèric, el pronom o, amb expressions com no ho sé, ja ho veig, no ho crec. Ara t'ho dic, després t'ho conte, o supose i m'ho imagine.